Terrassa és la segona ciutat de la comarca amb més potencial fotovoltaic per darrere de Sant Cugat del Vallès. Un estudi de la Diputació identifica en un mapa les zones més idònies de cada població per fer instal·lacions fotovoltaiques i que podrien abastir amb un impacte ambiental baix el 90% del consum elèctric actual. L'Ajuntament instal·larà una pantalla gegant per seguir en directe el partit Alemanya-Espanya de quarts de final de l'Eurocopa de futbol. Estarà ubicada al camp municipal de Can Anglada. El partit es juga aquest divendres a les 6 de la tarda i l'equipament obrirà les seves portes una hora abans per accedir al recinte. La Festa Major de Terrassa acaba aquest dimecres amb l'espectacle pirotècnic a la cruïlla de les avingudes de l'Abat Mercè i Josep Tarradellas. Hauran estat 5 dies de festa amb una gran participació ciutadana, com la viscuda dimarts en una plaça vella plena per seguir la gran gala de circ i també l'actuació de Gemma Humet a la Seu d'Ègara. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Terrassa és la segona ciutat del Vallès amb més potencial fotovoltaic, només superada per Sant Cugat. Segons un informe de la Diputació de Barcelona, a partir del que es coneix com a visor cartogràfic. Aquest estudi permet als municipis conèixer la capacitat per produir energia renovable fotovoltaica. Terrassa és la segona ciutat de tota la comarca amb més potencial fotovoltaic per darrere de Sant Cugat del Vallès. Un estudi de la Diputació identifica en un mapa les zones més idònies a cada població per fer instal·lacions fotovoltaiques i que podrien abastir amb un impacte ambiental baix el 90% del consum elèctric actual. A més, l'informe situa aquestes instal·lacions en espais amb baix impacte ambiental, com ara antigues pedreres, abocadors o llocs degradats per l'activitat humana. I, per tant, no caldria tocar ni espais naturals ni sòl amb potencial ús agrícola. Aquest visor cartogràfic que es pot consultar en línia és una eina per conèixer la capacitat de cada municipi de Barcelona per produir energia renovable fotovoltaica. Segons l'estudi, a tota la demarcació hi ha 76.366 hectàrees per poder-hi instal·lar plaques. D'aquestes, el Vallès Occidental representa el 19%, que junt amb el Bages, Osona i l'Anoia són les comarques amb més potencial. Al Vallès hi ha 3 municipis que concentren la major capacitat. Terrassa podria produir 863,6 gigawatts hora, la majoria dels quals amb instal·lacions sobrecobertes, 787, i la resta, 76, sobre el terreny. A tota la comarca es podria arribar a produir més de 4.000 gigawatts l'hora, del total dels 22.000 del potencial de tota la província. Si s'aprofitessin tots els espais que proposa l'estudi per a la generació d'electricitat amb plaques fotovoltaiques, es podria arribar al 140% del consum actual d'electricitat a les comarques de Barcelona. La Diputació afegeix, però, que la progressiva electrificació del transport, per exemple, entre altres àmbits, reduiria aquest superàvit i s'hauria de buscar d'altres energies verdes i renovables per abastir la demanda. Ara fa un any es coneixia el trasllat del Centre d'Educació Musical al CEM, l'Escola Auró, després de 10 anys al Vapor Gran. De fet, l'Escola de Música ja començava el curs a la nova ubicació de Campalet. El CEM fa servir pràcticament tota l'escola, unes 15 aules, i també el teatre i el gimnàs, sense afectar l'activitat acadèmica ordinària. Doncs bé, passat aquest primer any, cal fer balanç de l'Aliança Educativa. Els seus responsables parlen d'èxit. El primer curs de l'Aliança Educativa entre el Centre d'Educació Musical, el CEM, i l'Escola Auró ha estat tot un èxit. L'Auró és l'única a tot Catalunya que disposa de 2 projectes Ara Art. Es tracta d'un programa d'innovació pedagògica que promou la transformació dels centres educatius a partir de les arts. La vessant musical ha anat a càrrec del CEM. Per altra banda, la branca de disseny i arts plàstiques es fa en l'aliança amb l'Escola Municipal d'Art des de fa 4 anys. El CEM ha impartit diferents activitats musicals a l'alumnat d'aquest centre educatiu del barri de Campalet. El CEM, entre les nostres hores lectives, entre I4 i I5 per fer ritme i moviment, a primer i segon per fer endevinalles cantades en cor, i a tercer, l'any que ve ja a quart,
per fer orquestra de corda. La vocació és boníssima, els nens els hi han cantat. Penseu que entren 4 professors especialistes en música a cada hora que entren a les nostres aules, i això pel nostre alumnat és donar oportunitats increïbles. A més, això ens ha permès, junt amb l'Escola d'Art i Disseny, també, d'entrar en un projecte d'innovació educativa, que és l'Ara Art. I que aquí, en aquesta escola, el tenim doble. El tenim per art i disseny i per música. Fora de l'horari lectiu, el SEM fa servir les instal·lacions de l'escola per oferir els serveis d'ensenyament musical i conservatori. No descarta exportar aquesta experiència en altres escoles de la ciutat. Així, amb aquestes aliances es potencien els continguts artístics en el projecte educatiu de l'Escola Auró. Uns 30 mentors han aportat avui solucions als reptes de dues empreses de recent creació. Ho han fet en una sessió titulada Encenent idees, en un format on les comunitats locals ajuden les persones emprenedores a solucionar els seus desafiaments i idees. Unes 30 persones han aportat idees i solucions a dues empreses de nova creació davant alguns dels reptes que el mercat els hi planteja. És una sessió de networking en format Startup Huddle que s'ha fet aquest dimecres al Servei Municipal d'Innovació. Molt poques vegades, en un espai tan breu de temps, tens la possibilitat d'interlocutar amb tantes persones que et donin la seva opinió. Tenir una gran varietat de visions, la qual cosa els hi permet reflexionar i prendre una decisió pròpia. L'empresa Showy, que comercialitza dutxes intel·ligents i ecològiques i milloren l'autonomia, la intimitat i la seguretat de les persones, ja té instal·lades 11 dutxes adaptades, que, entre d'altres avantatges, han permès un estalvi de més de 150.000 litres d'aigua. Com poder tancar acords de venda amb entitats sociosanitàries, que a vegades aquest tipus d'entitats doncs, tenen limitacions financeres o només poden aportar noves tecnologies als centres a través de proves pilots o subvencions. No? Per la seva banda, Vicària disposa d'una aplicació informàtica per al sector dels tallers mecànics per fidelitzar els clients en el manteniment del seu vehicle. I una cosa que sí que hem vist és que la gent amb molta experiència i més en un sector que potser és que al final el canal de venda és de fa 10 anys, doncs els mentors sempre et donen un cop de mà i segur que ens ajuden a arribar al nostre client. La sessió d'avui està pensada perquè els anomenats mentors, que són professionals universitaris i consultors de diferents sectors, ajudin a les persones emprenedores a assolir els seus reptes aportant diferents visions a una determinada problemàtica. Un format de treball diferent per implementar el servei d'innovació al Quadrant Punt Zero. També és notícia, malauradament, el nadó del parc que va causar els atacs violents de familiars a personal sanitari de l'Hospital de Terrassa dijous passat ha mort aquest dimarts davant l'estat crític que presentava per un problema cerebral amb el qual va néixer, segons informa l'agència de notícies ACN. Recordem que una desena de sanitaris, entre metges i infermeres de l'Hospital de Terrassa, van ser agredits violentament pels acompanyants d'una pacient embarassada amb complicacions durant el part. Ahir a la nit, la Federació Espanyola de Futbol va donar a conèixer la composició dels 5 grups de segona federació, on hi competirà per quarta temporada consecutiva el Terrassa Futbol Club. No hi ha hagut sorpreses d'última hora, tal com es preveia, catalans, valencians i balears tornaran a coincidir en el grup tercer, descartant qualsevol opció amb Numància, equips aragonesos o fins i tot la possibilitat d'un desplaçament a Conca. Els 9 equips catalans són el propi Terrassa, Lleida Esportiu, Espanyol B, Sabadell, Sant Andreu, Europa, Cornellà, Olot i Badalona Futur. Aquest últim, però, està a l'espera d'una possible compra de plaça per part de l'Hospitalet. Els 5 balears són Atlètic Balears, Penya Deportiva, Andratx, Mallorca B i Eivissa, mentre que els 4 valencians finals són València Mestalla, Alzira, Torrent i Elx i Licità. S'espera que en els propers dies es faci oficial el calendari. Dotzena incorporació del Terrassa Futbol Club és el central terrassenc de 31 anys, Borja López, que aquest any ha militat a les files del Badajoz. L'agrenc ha fet 3 gols en els 27 partits que ha disputat amb el conjunt extremeny.
I no deixem el futbol per dir-vos que, concretament, l'Ajuntament de Terrassa instal·larà una pantalla gegant per seguir en directe el partit Alemanya-Espanya de quarts de final de l'Eurocopa de futbol. Estarà ubicat aquesta pantalla al camp municipal de Can Anglada. El partit es juga aquest divendres, 5 de juliol, a les 6 de la tarda. Així doncs, molts aficionats podran seguir l'evolució del combinat de Luis de la Fuente, on hi milita el terrassenc Dani Olmo. L'equipament obrirà les seves portes una hora abans per accedir al recinte. No caldrà reserva prèvia i l'entrada serà lliure fins a esgotar-ne l'aforament. No es permetrà l'entrada de begudes ni menjar dins el camp i les persones assistents disposaran de servei de bar a dins. Aquesta serà la segona vegada que els aficionats i aficionades de la ciutat podran seguir en directe un partit de la selecció espanyola des del camp del Sant Cristòbal. L'últim cop va ser a l'Eurocopa de l'any 2021. Com marca la tradició, aquest dimecres es donarà per acabada la Festa Major de Terrassa 2024 amb un espectacle pirotècnic a càrrec de la pirotècnia Tomàs. Al llarg del dia s'han fet els preparatius d'instal·lació dels focs artificials perquè estiguin a punt a 2:15 de la nit a la cruïlla de l'Avinguda de l'Abat Mercet i l'Avinguda de Josep Tarradellas. Serà el segon any consecutiu que s'aposta pel format tradicional amb un únic castell de focs en un únic punt de la ciutat. Es faran servir 200 kg de pólvora en un espectacle que durarà un quart d'hora. En finalitzar el castell de focs hi haurà rom cremat servit pels membres de la corporació i una cantada d'havaneres a la plaça de Lluís Companys a càrrec del grup terrassenc Sons Blaus. Per tal de facilitar la mobilitat s'habilitarà un servei especial de les línies d'autobús 2, 3, 4, 5, 8 i 9 que sortirà de la plaça Lluís Companys i que arribarà als barris. Es recomana evitar circular en cotxe particular per la zona propera als focs a partir de les 9 de la nit. Terrassa arribava aquest dimarts al penúltim dia de Festa Major amb una de les activitats més esperades per a tots els públics, la Gran Gala de Circ. Es feia a la plaça Vella sota l'organització un any més de l'Associació de Circ Tub d'Assaig 7.70 i amb la participació d'artistes reconeguts a nivell internacional. La Gran Gala de Circ ha comptat amb la dinamització del presentador Jordi Querol, que fa més d'una dècada que viu de la seva gran passió, que no és altra que el circ. La seva actuació barreja malabars i beatbox, amb els quals va aconseguir la medalla d'argent al Festival Mundial du Cirque du Demain, a més d'altres premis com el Campionat del Món a la Dido Gay World Cup. La festa ha tornat a omplir la plaça Vella de gom a gom i ha comptat, entre d'altres, amb els acròbates vinguts de Tenerife i Itàlia, Otto i Linda, que han ofert un espectacle d'acrobàcies de mà a mà. Tampoc ha faltat l'espectacle de corda llisa a càrrec de Guillermo White i números de bàscula a càrrec del trio madrileny Trocos Lucos. Un senzill tauló de fusta col·locat sobre un eix ha servit perquè tres persones juguessin amb el seu pes a través de l'impuls i la propulsió i així fer diversos salts mortals. La gala també ha comptat amb l'acompanyament dels siderals Circonautes, una banda elàstica de multiinstrumentistes. L'equilibri també ha estat present de la mà de l'artista Hildor Llach, el qual ha mostrat un dels seus números estrella, com és la bicicleta acrobàtica. També l'artista Líbil ha posat la tècnica amb el seu número de verticals i equilibri amb les mans. Tot plegat ha acabat amb un gran brindis amb el públic assistent per celebrar els 10 anys de la Gala de Circ de Festa Major. La cantautora Gemma Humet no podia faltar en la programació de la nostra Festa Major. La seva actuació ha arribat aquest dimarts a la plaça del rector Homs, a la Seu d'Ègara, convertint-se així en el darrer concert de gran format de l'edició d'enguany. La terrassenca ha presentat el seu espectacle Miralls, que compta amb la direcció artística i escènica de Lluís Danés. La pianista i compositora terrassenca Gemma Humet ha estat el plat fort dels concerts d'aquest dimarts, en aquesta ocasió a la Seu d'Ègara. La plaça del rector Homs ha estat l'escenari de dues actuacions musicals. Gemma Humet, una de les habituals de la Festa Major, ha mostrat el seu particular univers sonor que fusiona la tradició mediterrània amb l'experimentació electrònica.
amb un repertori que ha transitat entre la cançó d'autor i la cançó protesta, també ha fet una aposta per la fusió amb sons electrònics. Amb Miralls, Gemma Humet ha ofert una experiència íntima i única, on interpreta cançons pròpies i d'altres autors que l'han influenciat. Abans ha tingut lloc el concert Fragments de Luisa Fernanda, a càrrec de l'Òpera Terrassa. La formació ha presentat una selecció dels millors moments d'aquesta popular sarsuela de Moreno Torroba. El públic ha gaudit de les principals veus de l'entitat acompanyades al piano per Juli Rodríguez. Aquesta ha estat la primera vegada que Òpera Terrassa incluïa una sarsuela en la programació de Festa Major. Doncs bé, amb aquests actes de Festa Major del penúltim dia arribem ja al punt final d'aquest informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora aquí a Canal Terrassa. Que vagi bé, bona tarda.